Són algunes de les il·lustracions del Marcos. Aquest jove estudiant de disseny i dibuixant de còmics exposa aquests dies part de la seva obra al territori mutant de la Biblioteca Ignasi Iglesias Can Fabra. Aquest espai és nou i s'ha creat amb la finalitat de promocionar a dibuixants i guionistes novells de còmic. Estava tan content i a la mateixa vegada tan nerviós, però va ser una oportunitat, com posa aquí darrere, una oportunitat per donar-me a conèixer. El territori mutant s'ha inaugurat al febrer i les exposicions es renovaran cada mes i mig. Fins al desembre ho tenim tot cobert i, de fet, ja tenim dues propostes més d'exposició. Una és d'un usuari d'aquí de la biblioteca que està preparant un fanzine amb un grup de companys i hi ha una altra proposta més que estem estudiant. L'àrea de còmic de la Biblioteca Ignasi Iglesias Can Fabra té en català 28.000 documents i és la més gran d'aquest gènere de la ciutat.